un lloc per passar la nit. Va trobar un bolet, foradat, molt semblant a sa casa. Es va ficar dins i es va posar a dormir. Quan es va fer de dia, va veure feliç que una altra vegada l'envoltaven els colors de l'arc de Sant Martí, però ara no formaven un arc com abans, ara eren una colla d'insectes. Estaven les marietes, rochetes, amb els seus puntets negres, les abelles grogues i ratllades, la papallona d'ales roses i delicades, les xicotetes formigues, els simpàtics cuquets, i els grossos escarabats. Tots estaven per damunt de l'herba i se'l van quedar mirant fent rogle. El petit follet va veure que ja no estava sol i va decidir quedar-se a viure amb ells. Els va explicar què feia. La pluja havia format un bassal d'aigua i cada dia anava allí a rentar-se. Un matí, al despertar-se, va sentir uns plors i va anar corrent cap al bassal. La papallona d'ales roses i delicades havia caigut enmig de l'aigua. S'estava enfonsant a poc. Se l'havien mullat les ales i ja no podia volar. Va cridar. El follet va mirar al seu voltant i va veure una branca d'arbre caiguda. La va agafar, la va fer redorar fins a la balsa, es va posar damunt i, remant amb els seus braços, va aconseguir apropar-se a la papallona.